Ja? El florage. Rotatoris seguint les costelles. Moviments intercostals. Rotatoris combinats amb bombament i cercle. Manipulació de set. Grans cercles en el lateral del tòrax. Deltoides, trapezi, gran dorsal. Ara el terapeuta canvia de costat. Vora del trapezi. Treballar l'altre costat. Paravertebrals. Triangle de l'esquena. Cercles amb polzes plans. Triangle de l'esquena. Triangle de l'esquena. Cercles amb polzes plans alterns. Aplanaments. Cercles amb les gemmes dels dits seguint la vora interna dels omoplats.
Cercles amb les yemes dels dits paral·lels a la columna vertebral. Vibració. El floreix final.